Jo volia ser pallasso, em vaig comprar un diablo i he acabat tenint un circ. La Dèlia és la pallassa Rita i el David, el pallasso Boca. Són els dos integrants actuals de la companyia de circ Passa Barret i estan d'aniversari. Les 30 setmanes de celebració dels 30 anys de trajectòria de la companyia Passa Barret comencen avui. En aquesta caravana, per exemple, hi ha una exposició de vestits dels diferents espectacles de la companyia. Un dels referents és Tandarica Circus i aquesta és la jaqueta que portava el pallasso Django Edwards durant les 2 temporades que hi va participar. Celebren que també han treballat amb pallassos com Pepa Plana o Tortell Poltrona, que tenen sèrie de televisió pròpia, Rocket Talent Fest, i que han creat 24 espectacles de pallassos i titelles amb els que han actuat a casa i a diferents països d'Europa i Amèrica. Passa Barret sempre des de Valls arriba a les escoles del Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre amb tallers de circ com aquest. Los pies nunca rectos, un poquito inclinados. Que té tantes facetes el circ, és tan ampli, que et permet des de treballar temes educatius, a tindre la nostra pròpia escola, a fer espectacles, a fer produccions per altres companyies, i totes aquestes diferents línies de treball són les que ens han permès de tirar endavant. Ha estat també un camí de revisió continuada. Diguem-ne que tots els que ens dediquem al món de la provocació, al tema de l'humor, anem amb peus de plom. I és interessant i està bé. Vull dir que a vegades el fet de tu tenir un micròfon o tenir la capacitat de sortir al públic davant de moltes persones, a vegades no et convidava a l'autocrítica. I avui això crec que tots ho estem assumint d'una manera digna. En aquests 30 anys hem arribat molt lluny i te'n dones compte quan mires enrere. Deixem la Dèlia, que arriba la Rita. I segur que ens queden molts més reptes per aconseguir.